Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La falta d'aigua potable dificulta l'activitat industrial en el polígon de Palma de Gandia. La platja de Gandia acull la segona edició de la Fira del Vehicle d'Ocasió. Ja ho hem anat contant estes setmanes. Palma de Gandia no té aigua potable, tot i que la Diputació de València es comprometia a ir a ajudar tècnicament, jurídica i econòmica a l'Ajuntament perquè puga tornar a utilitzar l'aigua de l'aixeta per a beure i cuinar, el poble continua bevent de les garrafes. La situació no afecta només el veïnat, sinó també les empreses alimentàries i els bars i restaurants de la localitat. Una de les més afectades és Coques de Daxa, Susana. Farina de blat i de daxa, oli i aigua són els ingredients que fan servir per elaborar els seus productes. L'aigua és una part fonamental perquè dels ingredients és el que més quantitat porta. L'aigua ara està, de normal, nosaltres la posem calenta a bollir i ara és aigua gelada de les garrafes que té primer cal far-se i després arribar a bollir. Pues de moment no ha repercutit en el preu del producte. Jo en el seu dia vaig dir que jo anava a fer-me càrrec del gasto de l'augment del preu que suposava. L'ús de l'aigua embotellada per elaborar les coques de daxa ha allargat el temps de producció, però també el seu cost. Entre 150 i 200 euros, calcula Susana Serra, propietària de l'empresa, que es gasta per a comprar garrafes a la setmana. Tot i que l'Ajuntament repartisca algunes, són molt poques en relació amb les quals necessiten. Un cas semblant al que viuen també els bars i restaurants del municipi. Pues la verdad es que es un dolor de cabeza, solo podemos, el ayuntamiento nos proporciona 15 garrafas a la semana, tenemos que ir a por ellas, perder el tiempo desplazándote en el horario que te marca el ayuntamiento y aquí mínimo a lo mejor gastamos 8 o 9 garrafas al día. Hacemos los almuerzos, hacemos desayunos y hacemos menú diario, comida casera, entonces la cocina hay días que sí gasta muchísima agua y solo me sirve para lavavajillas y para el cuarto de baño. Y la cafetera tenemos que funcionar con garrafitas y gracias a Dios que la cafetera funciona así, si no, no sé cómo lo haríamos. La notícia d'ahir sobre el compromís de la Diputació de València és un avanç en el problema, però pel moment Palma de Gandia continuarà utilitzant l'aigua embotellada. L'Ajuntament de Gandia inicia la licitació de les obres de restauració del campanar de la Col·legiata, unes obres fonamentals per a una millor conservació del patrimoni de la ciutat. S'espera que els treballs comencin el primer semestre de 2024 i que una vegada finalitzats puguen atraure més visitants al centre de la ciutat i, per tant, dinamitzen l'economia. Tal com ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es tracta d'una intervenció acordada durant la legislatura passada amb un pressupost de 777.000 euros, dels quals 150.000 euros seran aportats per la Generalitat Valenciana i 300.000 euros per la Diputació de València. Amb aquesta obra, a més de completar l'estudi arqueològic del campanar, es realitzarà una restauració integral. En el cas de l'exterior del campanar, esta inversió permetrà, per exemple, eliminar les plantes que puguen perjudicar l'edifici o millorar la part externa del campanar per evitar que pugui entrar aigua i afecte l'estructura. Paral·lelament, també es contempla una actuació de restauració molt important de l'interior del campanar per fer-lo visitable i sumar-se així a l'oferta turística i cultural de Gandia. S'espera que els treballs s'adjudiquen durant els primers mesos del proper any i que duren 12 mesos. Després de l'èxit de l'any passat, aquest cap de setmana torna a la platja de Gandia la segona Fira de Vehicles d'Ocasió, un esdeveniment que es va presentar ahir en roda de premsa i que tindrà lloc del divendres 24 al diumenge 26 de novembre en el Passeig Marítim, concretament entre el carrer Navegant a l'altura de l'Hotel Bairén i l'Escullera del Port. És un esdeveniment que fem també en la platja per desestacionalitzar un poquet el que és
tot el del tema de dinamitzar la platja, perquè, com sabeu, ara n'hi ha menor afluència turística, i també perquè és una petició de les diverses associacions de la ciutat que realitzarà allí en la platja. És un lloc privilegiat, un lloc ampli, on pot la gent visitar-ho i poder veure els cotxes sense cap problema. I es tracta de la segona vegada que es realitza aquesta fira. L'any passat va ser la primera vegada, va tindre un èxit grandíssim. Aquesta fira serveix de revulsiu per a un sector que va millorant poc a poc, si bé encara no aconseguís les dades del 2019 abans de la pandèmia, segueix un 19% per davall. I també és una oportunitat per a les persones que vulguin un vehicle de segona mà, fins i tot elèctrics, amb descomptes especials. En l'actualitat estan venent-se més de 2 cotxes usats més per cada vehicle nou. Per tant, és un mercat molt important que n'hi ha que tindre en compte. Jo des de la part dels concessionaris de vehicle nou, que també portem usats, vull comentar-vos que encara que és una fira de vehicles de segona mà, anem a portar molt de vehicle electrificat i elèctric. Per tant, no anem a descuidar esta part del mercat, perquè encara que és una tecnologia pues, encara una miqueta cara, al ser de segona mà esperem fer-ho més assequible per a la gent. Intentarem portar tota la gamma de vehicles que tenim, des de la part més econòmica fins a cobrir altres necessitats, com vehicle ja seminou i de pocs quilòmetres. La institució humanitària de la Creu Roja és un moviment que naix per la necessitat d'ajudar a qui més ho necessita. I a la comarca de la Safor hi ha 3 delegacions que són exemple d'este principi amb el que es va crear la Creu Roja Internacional l'any 1863. 3 delegacions, Gandia, Oliva i Tavernes, que han ajudat entre elles a més de 8.000 persones este últim any i que han generat més de 41.000 respostes humanitàries entre totes elles. Però tot este moviment humanitari no seria possible sense l'ajuda inestimable de socis i voluntaris dels 3 municipis que amb la seva feina desinteressada fan que dia rere dia Creu Roja continuï creixent i prestant ajuda humanitària a milers de persones, així com també de la necessària solidaritat de tots els veïns i veïnes dels 3 municipis com són Gandia, Oliva i Tavernes de la Valldigna, que participen de tots els actes que organitza la Creu Roja en cada delegació. Escoltem en este ordre a Marc Pérez, president de la delegació de Creu Roja Gandia, a Maria Dolores Rosselló, presidenta de la delegació d'Oliva, i a José Pachés, de la delegació de Tavernes. La resta de la gent, evidentment, sense ja no podrien funcionar. Treballem i estem per a ells, i ells mos corresponen. Solen estar arrimant ahí el muscle per tal de que això funcione. Oliva és molt solidària, Oliva es volca, és a dir, quan veu Creu Roja, Creu Roja forma part ja de la vena de les persones que viuen a Oliva i senten molt arropats, a més, per a ells Creu Roja és molt transparent, saben on van directament les ajudes. La gent respon molt bé, és molt solidària i humanitària, la veritat és que no tenen queixa, no tenen queixa, ja ho dic. Futbol, música, escola, que fan allí. Qualsevol cosa ens diuen, voleu que fem la campanya del quilo, voleu? Sí. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El regidor d'Esports, Jesús Naveiro, ha informat sobre una nova inversió en matèria esportiva que durà a terme des del govern municipal. Es tracta de l'ampliació de la zona d'entrenament i competició del pavelló d'halterofília situat al poliesportiu municipal. Per aquest motiu, l'edil ha estat acompanyat en roda de premsa per Lola Martínez, presidenta de l'Atlètic Club Halterofília Gandia. Naveiro ha explicat que l'ampliació es farà convertint l'espai pròxim al pavelló, que actualment s'utilitza com a magatzem dels operaris del poliesportiu, en una nova zona que ampliarà l'espai disponible per als usuaris, millorarà l'accessibilitat, la il·luminació i també la ventilació de tot l'edifici. L'obra suposarà una inversió de més de 213.500 euros i el termini previst d'execució és de 5 mesos. L'inici i el transcurs de les obres es coordinarà amb els clubs perquè interferisca el mínim possible en els seus entrenaments i competicions. Bueno, se trata de una inversión necesaria, consensuada y también solicitada por los usuarios
Bueno, todo este proceso para que se ejecute la obra está iniciado, por tanto es una realidad y va adelante. Per la seva banda, la presidenta del club també ha agraït la intervenció i ha expressat el seu desig que les obres estiguen finalitzades per a quan es dispute el proper Grand Prix femení l'octubre del pròxim 2024. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida.